arriba el moment de rebre la nostra convidada d'avui. El feminisme avui en dia té moltes cares i una de les més populars a les xarxes socials no és de carn i ossos, és un personatge de còmic. Es diu Lola Vendetta i és una noia armada amb una katana que posa fi de forma expeditiva, bastant expeditiva, al masclisme que troba en el seu dia a dia. La seva creadora és la il·lustradora Raquel Riba Rossi i avui ens encanta que ens visiti aquí al Tot es mou. Parlem amb ella, si us plau, que passi, Raquel Riba Rossi. Hola, Raquel, moltes gràcies per acompanyar-nos avui al Tot es mou. Ens vés a presentar el tercer llibre de la Lola Vendetta. Uh-huh. Teníem Más vale Lola que mal acompañada, que Pachamama, i ara arriba Lola Vendetta i Los hombres. Parlar de Lola Vendetta és parlar de feminisme. Deixem que et pregunti primer com encares aquest diumenge, com encares el 8 de març. Bueno, l'encaro amb moltes ganes i amb una mica, amb una acció que fèiem, ens hem ajuntat unes quantes amigues i fem una acció, ens hem fet dir la manada de lobes i farem com tota una intervenció al mig de la manifestació amb màscares de lloves i amb caputxes de la caputxeta vermella. Tu hi seràs amb aquesta intervenció, però sí. La Lola Vendetta ja fa uns quants anys que també és present el 8 de març a les diverses manifestacions que es fan arreu del país a través d'aquestes pancartes amb les teves il·lustracions que es van escampant arreu del país en cada una d'aquestes trobades, a cada una d'aquestes manifestacions. No sé, això tu com et fa sentir quan veus les teves il·lustracions en forma de pancarta? Home, és una passada, no? Pensar que puc formar part del procés personal que suposa per cada dona amb tot això del feminisme, no? Perquè un cop el trobes, comença a donar d'un munt de coses, no? I pensar que la Lola Vendetta i jo, en certa manera, podem facilitar una mica tot aquest trajecte, tota aquesta descoberta, no? És fantàstic, és molt bonic. El 2014 va néixer aquest personatge, va néixer Lola Vendetta. No sé si llavors t'imaginaves que la Lola seria un referent per moltíssimes dones i també homes, imagino. Sí, no, gens. Jo vaig començar a fer aquest personatge una mica amb la idea de desfogar-me de coses que em molestaven, de quan sortia al carrer, de quan anava de festa, de quan treballava d'hostessa en aquell moment, no? D'una sèrie de coses que em anava trobant. I el penjar-ho a les xarxes socials va començar a connectar amb la vida de moltes dones i em vaig adonar, va ser molt bonic també, perquè em vaig adonar de que la meva història no era la meva història només, no? Era la història de totes, una mica. No és per afegir pressió, però segurament és la porta d'entrada de moltes noies joves i també de molts nois, perquè, clar, això no és un llibre només per noies, ni molt menys. No, per noies és per tothom. Com per nois. Sí. Això, el fet de que potser les teves històries, les teves il·lustracions s'han convertit en la porta d'entrada del feminisme per molta gent. Sí, a mi m'agrada pensar-ho així. Tant de bo li hagi ajudat a moltíssimes persones, perquè crec que també la il·lustració és una manera molt, molt amable, no?, d'entrar en temes tan forts i tan bèsties com poden arribar a ser el feminisme amb els múltiples temes que vas tractant, no?, quan el vas descobrint. Així que em sembla genial. I a més, amb aquesta via que fas servir tu, les teves il·lustracions viuen molt a les xarxes socials, sí. I aquest és un canal molt, molt útil, molt pràctic, molt directe per arribar a tothom. Clar, és que jo crec que les xarxes socials ens han canviat una mica la realitat que tenim, que teníem moltes dones, no? Ara, un article sobre feminisme, una il·lustració sobre feminisme, sobre empoderament femení, entra a qualsevol casa, no? El mòbil és com una finestra a través de la qual entra informació a qualsevol territori, i abans això no estava passant, no? I això marca un canvi històric brutal, que per això el canvi s'està accelerant al ritme al que va i es parla tan horitzontalment, no? Clar, precisament, entra el missatge, per tant és un missatge que va d'un punt a un altre, però també té un viatge de tornada, i tu segur que has pogut viure, has pogut compartir moltes experiències de la gent que et segueix a xarxes socials, sí. Que segueix les teves il·lustracions, fins i tot que han vist com tot allò que tu escrivies, tot allò que tu dibuixaves, el servia en el seu dia a dia, el servia d'inspiració a nivell pràctic. Sí. És que històries en tinc mils. Jo, amb la que em quedo sempre és amb la història d'una noia d'Hospitalet que em va dir et volia venir a veure amb una trobada que feia, dic, però no he pogut venir perquè estic amb tràmits de demanar l'ordre d'allunyament de la meva parella, que m'ha estat maltractant física, sexual i psicològicament durant 4 anys, i vaig reaccionar i vaig trucar per demanar ajuda quan vaig veure una il·lustració de la Lola Vendetta que posava sexo de vir los cojones, no? I sortien tres dones allà, com volem dir, i una merda, això de ser el sexo dèbil no ens ho creiem, no?
el poder de la paraula, el poder dels dibuixos, que és brutal. Aquí la Lola Vendetta, que és molt guerrera, la seva katana l'ha acompanyat també als dos llibres anteriors, però aquí la katana hi ha un moment que la deixa un punt aparcada i prefereix començar a fer servir més la paraula que la katana, no? Va així, això? Sí, és que, clar, amb aquest personatge he fet un personatge, un viatge també jo molt personal, no? I en un moment donat, després de ja tres llibres, de treballar-la i treballar-la, vaig dir... També li vull donar l'oportunitat amb ella d'experimentar què és poder fer una transformació personal i social des d'un punt de vista no violent. No? Sí que és veritat que en un primer moment el personatge necessita defensar-se de tot un sistema patriarcal que no entén ni comprèn ni li veu principi ni fi, però hi ha un moment en el que ella mateixa diu si jo exerceixo la violència, no em puc queixar que s'exerceixi la violència sobre mi mateixa. No? I comença a fer aquesta reflexió de la manifestació pacífica, no? Dels moviments socials pacífics, de que es pot canviar la història de la humanitat des de la pau, no? Amb insistència i des de la pau. A mi hi ha hagut una pàgina que m'ha agradat molt i que em sembla que a moda de resum és molt bona. Hi ha una il·lustració que diu «Cuando la escucha comienza, la lucha se acaba». Sí, és que jo hi crec molt amb aquesta frase en tots els sentits, inclús amb el propi cos. Això no és una batalla d'uns contra altres. Exacte. Que la majoria... Bueno, la majoria, jo m'atreveixo a dir que totes les discussions i totes les guerres es donen per falta d'empatia i per falta d'escolta. Com, abans parlar, jo et deia, això és un llibre per tothom, no fem diferència, homes, dones... Com reben, però, els homes el teu llibre? Què t'explica? Estic molt contenta, perquè jo pensava que... Jo estava una mica cagadeta pensant que tindria moltes crítiques i tot el contrari. Per què? Quines crítiques t'imaginaves que vindrien? No ho sé, molta... Al principi tenia molta por que ara la feminista aquesta està opinant sobre les masculinitats, si no voleu que opinem nosaltres sobre les dones, què cony fots tu opinant sobre nosaltres, no? Una mica aquesta sensació. Però he rebut tot el contrari. M'hi vaig posar una mica per necessitat personal, també per jo fer un procés amb la masculinitat, un procés també atrevessant les pors que he pogut jo tenir amb algun tipus de masculinitat, no? Per escriure-les i exorcissar-les una mica, treure-les al llibre. No? I la reacció ha sigut superbonica, la veritat. He tingut molts amics, molts homes que m'agafen el llibre així, com amb la portada, i em diuen, ai, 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 a ver a quantos nos vas a cortar la cabeza esta vez, no? I comencen a llegir i ells s'hi troben amb tots els personatges masculins que he anat traient, inclús s'identifiquen i alguns diuen, ostres, això és la història de la meva vida, no? És que a mi m'ha semblat molt constructiu, no em sembla que ningú es pugui sentir ofès per allò que expliques i per molt feminista que et sentis com a home, segur que encara tens molt camí a recórrer i altres com la teva poden ajudar. Tots tenim un camí immens a recórrer perquè al final hem crescut en un sistema que reforça tot allò que ara estem intentant canviar, no? I forma part inclús de la nostra identitat i la nostra personalitat. Tots som masclistes d'alguna manera i tots tenim la responsabilitat de mirar cap endins, canviar-ho, mirar cap a la nostra família, cap a la nostra herència familiar, cultural, etc. i canviar-ho, intentar fer alguna cosa. Amb la Lola Vendetta has parlat de moltes qüestions, de parella, de sexualitat, de maternitat, de gènere, de violència... No sé cap a on veus que continuarà aquest camí, Lola Vendetta, la teva obra... Bueno. Tens una ruta marcada? Sí, estic ara amb el quart llibre. Estic una mica ja... sortint una mica de la perspectiva personal, no? De què em passa a mi com a parella, què em passa a mi com a filla, com a mare, com a germana, com a... sinó començant a analitzar-ho tot de què passa a mi com a membre d'un sistema, ja agafant la càmera, per dir-ho i posant-la molt més amunt, i veient a la Lola dins de tot aquest sistema, que ja no només afecta el seu cercle proper, sinó a tot el planeta, no? I començar a agafar consciència de que el feminisme, una mica amb una perspectiva ecofeminista, no? De dir, el feminisme, tal com es planteja, també té molt a veure amb tot això que està passant ara a nivell global, no? Hem de replantejar-nos en molts aspectes, en moltes cares. S'ha de plantejar tot el sistema educatiu, econòmic, etcètera, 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 etcètera. Fins ara, Raquel, hem estat parlant de la il·lustració, però amb tu també podríem parlar. Ets un artista, sou una família d'artistes. Sí, sou una família d'artistes, la veritat és que tinc molta sort. I la música també va molt relacionada amb el teu dia a dia i amb el teu procés creatiu. De fet, aquest llibre està farcit de... Hi ha moltíssimes il·lustracions que venen acompanyades de títols, de cançons que ens proposes o que tenen relació amb allò que s'hi explica.
però tu també cantes. Jo canto, sí. Sí, i a més ens ho ensenyes a les xarxes socials. Ens agrada recuperar, ens agradaria recuperar ara un vídeo d'un dia que estaves cuinant i vas dir, escolta, sí. Cuinar i cantar no és incompatible, i ens vas ensenyar això, que és deliciós. Mira. Aquí cantes un núvol blanc de Lluís Llach. No sé si és una faceta, la musical, que vols explorar una mica més. Sí, de fet, ara estic composant cançons. Jo he cantat tota la meva vida. A casa sempre hi havia música. La meva mare és filla de músics, de persones que s'estimaven la música amb tota l'ànima. Llavors, la meva mare ens ha educat molt, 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 vinculats amb la música. I jo, aquesta cançó és una cançó que sempre l'havia pensat, no sé per què, perquè ella no l'escoltava, però vinculada a la meva àvia, que es va morir fa 7 anys, i sempre la canto pensant en ella, no? Sempre ho he fet, escric, dibuixo i ho vinculo amb cançons, per mi va tot lligat, no? I em feia molta vergonya cantar en públic, i una mica amb això de Lola Vendetta, amb haver de sortir de parlar i a presentar llibres i no sé què, vaig començar com a perdre la vergonya, i ara ja m'atreveixo, i ho estic gaudint molt. Estic composant cançons meves pròpies, estic gaudint del procés també de compartir amb altres músics que acaben millorant les cançons que jo he escrit, i aquell procés tan, tan bonic, no? Tan conjunt, que és el món de la música. Sí. Doncs ho celebrem, i que tinguis tot aquest terreny per explorar i nosaltres per gaudir-lo. Uh-huh. Les il·lustradores, les teves il·lustracions són una eina fantàstica per lluitar per la igualtat de gènere, i tenim la sort de tenir moltes il·lustradores, sí, en aquest país, que van en aquesta mateixa direcció. La llista de noms és increïble, eh? Flavita, sí. Banana, la Liona, la Moderna del Pueblo, que per cert la van tenir també, sí, aquí al programa, Monstro Spaghetti, l'Anastàsia Bengoetxea, Paula Bonet... No sé si quins són els teus referents. Mira, jo m'acompanyo molt de la Lula, que és la creadora d'Eres una caca, que són les caques aquestes animades que diuen frases masclistes, que això és una part de tot el seu cervell. Aquesta tia té un cervell que a mi em sembla espectacular, i amb ella comparteixo moltíssimes, moltíssimes, moltíssims debats, i encara que no estiguem d'acord, no? Estem tot el dia parlant de feminisme a un nivell personal i a un nivell teòric també. Però els meus referents han sigut... És que són tantes persones. Mira, ara tinc a la Yayo Herrero, que és una ecofeminista espectacular, que també la sents parlar i et quedes clavat a la cadira, perquè dius, és que quin cervell i quina estructura i que bé que ho diu tot, aquesta dona. No? I diverses ecofeministes més. Sí. Yayo Herrero. Yayo Herrero, es diu. És espectacular, aquesta dona. Raquel, ens ha encantat tenir-te avui aquí al Tot es Mou, celebrant aquesta tercera entrega de la Lola Vendetta, en aquest cas Lola Vendetta i los hombres, amb aquesta quarta ja que tenim de camí, que avui ens anuncies, però de moment celebrem aquesta tercera. I quan vulguis, aquí t'esperem, ha estat un plaer que ens acompanyessis avui. Sí, fet. I que vagi molt bé aquest diumenge. Raquel Riba Rossi, gràcies per venir.